Com a ministre de Cultura, el Miquel és una garantia de compromís a l'Estat amb la identitat i la convivència de Catalunya. Com a membre del Govern, no hi ha millor defensor ni impulsor possible per a la plena implicació de l'Estat en la realitat catalana. Una feina diària en un projecte que, com tots els del Miquel, és compartit, és col·lectiu. És resultat de la suma d'esforços i capacitats. Un projecte precisament encapçalat pel president Sánchez que busca governar per tots els ciutadans i ciutadanes del país. El Miquel ha sabut liderar el nostre partit, però no només. També ha sabut liderar una part molt important de la societat catalana durant anys molt difícils. La seva figura ha estat un autèntic refugi en els debats parlamentaris o en les intervencions públiques. Ha sabut refer un projecte polític d'integració i d'acord de fugida de les trinxeres i els enfrontaments. Un projecte que li ha reclamat també a ell compromís, esforços, sessions i moltes vegades silencis.